Dincat és on s'agrupen la majoria d'entitats que es dedica a oferir serveis i atendre persones amb discapacitat. Pensem que ara mateix som el lobby de la discapacitat perquè aquí és on hauria de sortir tot el que és el coneixement per treballar amb les persones amb discapacitat, en temes de formació, en temes d'investigació, en convenis amb universitats. Seria absurd que Dincat tingués serveis perquè no podria donar cabuda a totes les poblacions. I a més que les poblacions són molt diferents. Una població d'un poblet de Lleida no té res a veure a Barcelona, al centre de la plaça Catalunya. Els drets de la persona amb discapacitat són els mateixos visqui on visqui. Falta que la societat es cregui que no són discapacitats, que tenen capacitats diferents, o sigui que són persones que tothom pot veure clar que tu i jo som diferents. Ningú ha entès que a un noi de síndrome de Down no se li ha de parlar com un nen petit o tocar-lo tota l'estona perquè és carinyós. O sigui, això jo crec que aquí és el quid de la qüestió, que la societat els vegi com iguals. Jo crec que nosaltres tenim aquí una mica la clau, les entitats, Dincat com a promotor i les entitats de cada dia tot el que fem, visualitzar-lo com el més normal i més quotidià del món. Quan tenen una feina, quan viuen en un pis, o sigui, jo crec que han de viure en nuclis molt petits, han de viure en la comunitat, han de participar de tot el que es fa en general, amb els recolzaments que facin falta. Inclús nosaltres no hem sabut fer la suficient campanya perquè l'empresari vegi el bo que és tenir treballar amb persones amb discapacitat per ell. L'escola inclusiva era un projecte molt maco que mai s'ha dut a terme. O sigui, n'hi ha un percentatge molt petit de nens privilegiats que han pogut gaudir d'aquest tipus d'educació. I l'escola inclusiva és bona per a les persones amb discapacitat i molt més bona per als nens sense cap discapacitat. L'envelliment no està pensat, no està pensant que tindria que haver-hi casals d'avis adaptats, i tindria que haver-hi inclusió als casals d'avis, que els geriàtrics no haurien de ser un aparcament per a les persones amb discapacitat que no tenen plaça en un recurs residencial, sinó que tindrien que estar pensats també per avis amb discapacitat, gent gran amb discapacitat. Amb qui aniria a fer un tallat? Per l'experiència que he tingut amb qualsevol grup d'autogestors. Són dels tallats aquells distessos més divertits que he fet, però sempre quan he anat a les jornades d'autogestors o amb els de Martorell o aquí a Dincat, que m'he trobat alguna vegada amb algun grup, no t'hi pots arribar a imaginar la sabidoria que pots aprendre, tot el que pots aprendre d'aquestes persones, és al·lucinant. Són associacions paral·leles que no les hem registrat encara perquè les hem dependre de les pròpies entitats, que les porten nois amb discapacitat intel·lectual límit. Ells són els presidents, els secretaris, tresorers, i tenen una gestió pròpia i tenen debat sobre les coses que els preocupen.